L'usuari de Fem País trobarà aquí al balneari de Rocallaura un paquet que estarà format per l'allotjament en un hotel de 4 estrelles, més la proposta gastronòmica amb l'esmorzar o l'esmorzar i el sopar i l'accés per 2 persones al nostre circuit termal. Està format per una sèrie de piscines i jacuzzis a diferents temperatures, la pila d'aigua freda, més 2 jacuzzis amb 2 temperatures diferents i a més tenim sauna humida, sauna seca. Aquest hotel balneari l'hem trobat meravellós. A part de l'espa, és un espai molt tranquil. Ens ho hem passat molt bé. Molt bé. Hem visitat el celler de Mas Foraster, que ens ho han ensenyat i explicat molt bé. Primer anirem a la vinya, que és d'on surt la primera matèria, el raïm. Recordarem tot el celler tal com fa el raïm, una mica el procés d'elaboració, i després vindrem a aquesta sala on es fa la criança i l'envelliment dels vins, i per últim acabarem fent un tast de 4 vins. El Ricard ens ha fet un tast de vins, l'hem trobat boníssim, deixava un gust especial.